Jo era la meva germana, que tenia 2 anyets i mig, pues pujava en un cabasset a l'habitació que estava amb ma mare i li dia, mama, tira-la a la brossa. Com tots eren a mi, ai, a veure la xiqueta. I ella estava tan celoseta i deia això, tiro-la a la brossa, i pujava al cabàs de la brossa allí, perquè em tiraren a mi. Als 8 o 15 dies em van batejar a mi allí en Benilloba i se'n van tornar al coll. Entonces mon pare pues, també feia feina en una borrera, en el Molinar, i on eixia pues, feia treballets, perquè entonces els jornals eren molt curtets. La edat que jo me'n recorde que era xicoteta, que encara menjàvem minxos i garrofes. Jo era molt trasto. Hi havia un burro, tenia un burro que vivia en una casa mitja sola de la guerra. I aquestes persones vivien allí, però en un raconet que tenien criaven un burret. I jo anava i el burro li furtava totes les garrofes. I ma mare anava carregat de garrofes a casa. I ma mare feia, dame esa garra d'això. I jo li deia, de la burra del tío Collosme. I ma mare feia, ai senyor, esta xiqueta, les afrontes que em farà passar. I tot això. Després va vindre ma abuela, que em vaig trencar el braç també, furtant en un parral, conforme fan els monos que pugen als parrals. I jo li agarrar, mentre ma mare feia, i la meva germana, la major, que festejava, feien el fregirer que feien per Pasqua, per anar-se'n a alguna caseta o algo. Em van portar a mi el braç penjant allí a casa ma mare, i com jo era molt traviesa, pues, plorant per l'escala, i ma mare diu, algo ha fet Maruquín, algo que fera Maruquín. I quan vaig anar, què has fet? Jo, que vaig pujar al parral a pillar raïletes que eixien del raïm. Jo pujava a enganxar com si fos un mono a menjar-me.